Gràcies, senyora Forcadell, i cregui'm, no he lligat caps amb l'amic Lluís Rabell, però la meva pregunta té també a veure amb això. Senyor president, si hi ha una preocupació que ens hauria d'unir a tots amb un esforç comú, és la preocupació per la seguretat. I jo volia fer un pas més del que ha fet el Lluís Rabell en el sentit de fer-li una proposta concreta a posar a la seva disposició. Considera vostè que seria possible, necessari i convenient que vostè ens convoqués als presidents dels grups parlamentaris i el conseller d'Interior per poder tenir una reunió sobre aquestes qüestions? I jo m'atreveixo a fer un suggeriment del que podia ser una de les conclusions d'aquesta reunió, si vostè la considerés, que és la creació d'una comissió d'experts que pogués treballar en plena independència i discreció per avaluar el conjunt de mecanismes que tenim a la disposició del govern de Catalunya i de les administracions catalanes per prevenir i combatre el terrorisme. Creiem que aquest mecanisme no suposaria en cap cas el sostreure el govern del control parlamentari, que lògicament té altres camins, però sí que podria donar un gest, una senyal a la ciutadania catalana de que hi ha temes que volem situar per sobre del debat polític, que hi ha temes en els que volem treballar junts i, malgrat el clima polític de vegades no acompanya o no afavoreix, fer d'aquest un tema realment de país i que amb el lideratge del president de la Generalitat poguéssim entre tots contribuir a millorar les condicions per lluitar i prevenir el terrorisme d'arrel jihadista i d'altres en el nostre país.